Primer de tot, bon dia a totes i a tots. Com bé ha dit la meva companya, jo soc la Isabel Puig, investigadora sènior al BIO, i avui som aquí per alçar la veu contra una de les majors injustícies i una de les xacres més terribles de la nostra societat, la violència de gènere. En el que portem d'any, 41 dones han mort a Espanya víctimes de la violència de gènere, 12 d'elles a Catalunya. Des del 2003, any en què es van començar a recollir aquestes dades, aquest nombre arriba a 1.286. 1.286 dones assassinades, 1.286 mares, germanes, filles, amigues, companyes. Cadascuna amb una història, amb uns somnis, amb uns projectes de vida que es van truncar. Encara avui, en ple segle XXI, el simple fet de néixer dona suposa un factor de risc per a la pròpia vida. Encara avui, en ple segle XXI, cap societat, tampoc la nostra, ha aconseguit erradicar aquest terrorisme que afecta el 51% de la població mundial. Sense cap dubte, la violència, qualsevol tipus de violència, és detestable i condemnable. Però la violència contra la dona hauria d'avergonyir a qualsevol societat que aspiri a anomenar-se justa, democràtica i igualitària. Perquè cada cas de violència de gènere, cada dona silenciada, és un fracàs col·lectiu, un fracàs de tots. Però també és una crida urgent a actuar amb més força, amb més contundència i amb més unitat per plantar cara a aquest greuge. La violència contra la dona ens allunya de l'objectiu d'igualtat i de justícia social, erosiona l'exercici normal dels drets humans i impedeix el desenvolupament de les llibertats més elementals. L'any 1980, les Nacions Unides van definir la violència contra la dona com el crim encobert més freqüent del món. Un drama que no és un fenomen llunyà. Tampoc és exclusiu d'un determinat segment social, econòmicament o culturalment més feble, perquè la violència contra la dona no només es manifesta amb la violència física. També es troba en els comentaris que ens menyspreen, en la invisibilització dels nostres èxits, en el paternalisme que ens infantilitza. És una realitat que estic segura que totes les dones aquí presents hem experimentat almenys una vegada a la vida. I això passa en qualsevol àmbit, fins i tot en el món de la ciència. Les dones, en començar la carrera científica, ens enfrontem a una sèrie de dificultats individuals, socials, estructurals i culturals. I tot això amb l'afegit que sovint els nostres mèrits són menyspreats o invisibilitzats. Tant és així que aquest fenomen té un nom, l'efecte Matilde. Aquest terme, encunyat per la historiadora de la ciència Margaret Rossiter, defineix la invisibilització sistemàtica que patim les dones a la comunitat científica, on sovint els èxits científics femenins s'atribueixen a col·legues masculins. Com a dona científica que va iniciar la seva carrera l'any 2000, puc dir-vos que en aquests gairebé 25 anys hem progressat, sí, però les dones seguim trobant un sostre que ens impedeix arribar als nivells més alts de lideratge. I no em refereixo només a ser caps de grup, un àmbit on sí que s'està fent un esforç en la majoria de centres d'investigació, com per exemple el BIO. Em refereixo a aconseguir ser directores de programa, directores de centres de recerca o fins i tot catedràtiques universitàries. La creença generalitzada i errònia de que les dones tenim menys capacitats científiques que els homes continua sent un obstacle per a la igualtat de gènere en la ciència. I aquí, les institucions, els mitjans de comunicació i tota la societat tenen una responsabilitat enorme. Visibilitzar les dones científiques, reconèixer els nostres mèrits i trencar amb els estereotips no només és just, sinó que és immensament necessari. Acabar amb la violència de gènere no és una utopia, és un objectiu assolible, però requereix un esforç col·lectiu. Homes i dones, colze a colze, hem de propugnar una educació que trenqui estereotips, que ensenyi a respectar i que valori el potencial de totes les persones per igual. Només així podrem assolir una societat sense violència, una societat justa, igualitària i, en definitiva, una societat veritablement lliure. Moltes gràcies